El passat dilluns 23 d'abril i en commemoració de la Diada de Sant Jordi, es van entregar els premis del concurs literari i de dibuix de l'Escola Valdelors. Va ser al pati del centre educatiu a les 4 de la tarda. Aquest es celebra des de fa més de 20 anys a l'escola. Així, els alumnes d'educació infantil participen amb la confecció de dibuixos, mentre que els nens i nenes de primària redacten un text, normalment narratiu, però també amb algun poema. Aquesta activitat s'emmarca dintre els treballs relatius a Sant Jordi que es realitzen a l'Escola Vandellosenca. El treball de Sant Jordi a l'escola és un treball que a part de per treballar la pròpia tradició i a nivell plàstic doncs es treballen la confecció de, de treballs en relació al tema, com poden ser roses, dracs, castells, eh, a nivell de plàstica, també a nivell de creació literària doncs es treballen poesies en relació al tema, es treballen eh, textos, la mateixa rondalla, eh, i es on un a nivell de llengua i a nivell social. El jurat del concurs era format com cada any per mestres locals que no treballen a l'escola Valdelors, i va haver un total de 21 alumnes premiats amb un llibre Gentilesa de Lampa Vall de Llorès. A més, hi va haver un obsequi per a tots els participants.